Famílies, estem a l'últim programa, ens hem recorregut moltes cases, molta geografia catalana i estem aquí en aquest últim programa per parlar de coeducació. Què vol dir exactament aquesta paraula? El que vol dir és si nosaltres, pel fet de tenir nois o noies, com a fills nostres, el que fem és tractar-los d'una determinada manera. Si són nois, esperem d'ells que siguin forts de caràcter, que siguin molt treballadors, i en canvi de les noies potser el que esperem és que siguin més sensibles, més dèbils, més febles. És realment així? Treballem igual els pares el fet de tenir un noi o una noia a casa nostra? D'avui parlarem això i ho farem amb la família que ara us presento. Aquí la teniu. Hola, benvingudes famílies. Rols socials lligats al gènere. Realment n'hi ha? Realment estem pendents d'aquest tema? Realment els pares podem fer alguna cosa per treballar-hi aquesta qüestió? Avui, per parlar-ne de coeducació, hem convidat per un costat a la senyora Lluïsa Jiménez, experta en coeducació. Benvinguda. Gràcies, a vosaltres. Gràcies per haver vingut aquí amb nosaltres. A vosaltres. I també en el sector de pares, com sempre, avui tenim el Josep Lluís i l'Àngels, que ens venen a explicar. Vosaltres teniu 3 fills, més teniu nens i nenes en aquesta triada. Doncs això, el que volem parlar és una mica de quina manera eduqueu els nois i en aquest cas a la noia, a les dues noies. Benvinguts, gràcies per estar aquí. Gràcies a vosaltres. Deixeu-me que la primera pregunta, com sempre, vagi dirigida a la nostra experta. Escolti, senyora Jiménez, el sexe deu marcar limitacions, deu marcar diferències entre els nois i les noies, o no? El sexe marca diferències biològiques evidents. El cos d'una dona és diferent que el cos d'un home, el cos d'una nena és diferent que el cos d'un nen, diguéssim. Després, genèticament, també hi poden haver coses que, històricament, o que estiguin posades d'una manera en els nois i les noies, que tampoc acabem de saber molt bé què és el que portem inscrit en el nostre gen i què és el que anem aprenent a nivell de l'educació. Per tant, és evident que tenim un noi i una noia que són diferents sexualment, que són diferents biològicament, i a partir d'aquesta diferència hem d'aconseguir que siguin iguals. Iguals què vol dir? Doncs que tinguin les mateixes oportunitats, tinguin les mateixes capacitats i puguin accedir amb igualtat en aquesta nostra societat amb què ens trobem, que és prou diferent per uns i altres, diguéssim. Perquè vosaltres, Josep Lluís i Àngels, quan esmerceu, quan preneu decisions respecte de l'educació dels vostres fills, quan els hi parleu, quan els convideu a fer coses, realment noteu que hi ha alguna diferència quan us dirigiu al noi, en aquest cas, o a les noies? No, jo crec que ho fem sempre, intentem fer-ho sempre igual. Tant amb les tasques de la llar o quan han de fer algun encàrrec o alguna cosa, s'intenta sempre... Jo no li veig diferència. Almenys el que s'intenta és partir de les mateixes premisses i, per tant, les actituds són idèntiques, tant per si és un nen com si és una... I el llenguatge que empreu també, és a dir, és un llenguatge que en el cas del noi no és un llenguatge més agressiu, més sever, que en el cas de les noies que potser és més sensible, us atenceu d'una altra manera? No. A priori no, potser també les edats encara no han arribat a l'adolescència i potser també pot ser que canviï, però a priori és el mateix. Conscientment, inconscientment pot ser una altra cosa, potser. Tenim un ADN i tenim una herència i aquí és on segurament ens traeix el nostre inconscient i el que hem heredat i els nostres aprenentatges. És ben bé així, és una normalitat això que ens expliquen els pares? La gent actua de la mateixa manera davant del nen que de la nena? És el que deies tu, que conscientment no ho fem, però inconscientment tenim unes pautes apreses al llarg de tota la història de la nostra cultura que ens fan adreçar-nos diferents als nens i a les nenes i no ens n'adonem. Doncs quan anem a comprar un regal per a una nena, de vegades de seguida mirem la nina, i quan anem a comprar un regal per a un nen, segurament de seguida mirem el cotxe. Això no vol dir que la joguina sigui sexista, perquè la nina per si sola no és una joguina sexista, ni el cotxe és un... Però que en tot cas nosaltres, sense adonar-nos-en, perquè fa molts anys que funcionem d'aquesta manera, doncs sense adonar-nos ens adrecem diferent, tot i que som conscients que ho volem fer igual, però moltes vegades no ens n'adonem i perpetuem uns rols determinats. Però independentment del que comprem, si comprem la bicicleta, si comprem el tipus de joguina, si és la pilota o si és la nina, deixi'm dir-li que quan li llences una pilota amb un nen,
el nen va al darrere de la pilota. Amb una nena és més difícil de veure-ho, no? Jo tinc una neboda que quan li tires la pilota va darrere i en canvi el nen no en fa ni cas. I aleshores quin és el comentari que fem les persones adultes davant d'això? Mira la nena, com juga a pilota, que ho veus? Molt millor que el nen. Com si fos una novetat. Exactament, perquè trobem estrany que la nena jugui a pilota i en canvi el nen jugui a altres coses, per exemple. Doncs per tant això constata que sense donar-nos-en donem uns comportaments predeterminats a les nens i a les nenes, no? I que a més moltes vegades ens trobem, jo estic recordant, que potser de petits aquest rol no hi és i potser des de casa, perquè estic pensant que la meva mitjana jugava igual a cotxes perquè tenia el germà gran com a referència, igual a cotxes, a pilota, igual, i potser després la influència de fora també, que a casa no la tenia, també l'ha anat dirigint, com estava dient la Lluïsa. Etcètera, no? Perquè... I la televisió, i tots els inputs que els hi poden anar arribant. Perquè us heu trobat en alguna situació vosaltres amb els vostres fills, sobretot suposo que amb el gran només, d'això, que vingui de l'escola, que vingui de jugar amb els amics i plantegi, escolta, és que m'han dit que sembla una nena, o m'han dit que tinc una actitud, no sé, se m'acut el plorar, per exemple, no? De dir, escolta, és que quan ploro a l'escola em diuen que això de plorar és dels nois o és de les noies. Això us hi heu trobat alguna vegada en una situació d'aquestes o no? Jo no recordo que hi hagi hagut moltes vegades una situació d'aquestes que ens trobem, que dius, ostres, això és un clixé de la societat machista, diguem-ne, o del nostre. Jo no sé si tu recordes... No. Nosaltres per això tenim una situació, que la tenim enregistrada, tenim un petit sketch, que en tot cas el mirem i després el comentem. Hola, Bernat. Què et passa que estàs moix? Que avui al camp de futbol m'he fet mal i l'Albert i el Carlos se m'han començat a riure. Per què? Perquè m'he fet tan mal que he començat a plorar i m'han dit que plorar era cosa de nenes. Quina tonteria, no? Sí. I què has dit tu? Que paressin. I com t'has sentit? Malament. Home, però si això és una tonteria, no? Si tu saps que tant ploren nens com nenes, i més si fa mal, una cosa és plorar per una tonteria, l'altra cosa és plorar perquè tens dolor. Sí. No, però res, tranquil, no passa res, Tu ja saps que això és... Els sentiments són tant els té el nen com els té la nena. I per tant, plorar no és pas ser de nena ni ser nen, és dels dos sexes. Mira, guapo, no passa res, No pateixis. Josep Lluís, plorar és de nens, no és de nens o de nenes, no? I a vegades suposo que quan et ve el teu fill i et diu això, doncs l'has de convèncer d'aquesta manera, no? Sí, exacte, vull explicar com a normalitat i que no té sexe, entenc jo. Perquè, a més, a mi m'ha vist en una pel·lícula molt sentida que a mi s'ha caigut una llàgrima, o sigui, tampoc me n'amago. No, exacte. És això, no?, que estem demanant, vull dir que els pares tinguin aquesta capacitat de, davant d'una situació que en principi podia semblar més sexista o més separadora, doncs donar-li aquesta sensació d'integritat, no? Sí, a més és molt interessant aquest sketch perquè quan parlem de coeducació també estem parlant d'educació emocional, no? I per tant, el pare t'ha situat molt bé al costat del teu fill perquè primer el teu fill t'ho ha pogut explicar, cosa importantíssima quan estem parlant d'educació emocional, no? Que hi hagi una bona comunicació pares-fills i el fet d'estar asseguts, parlant, que no és allò, mentre estic arreglant no sé què, el nen m'ho explica i, bueno, per tant, això, fantàstic. Després, que ell pugui expressar el que sent i que dir-li que tenim sentiments i que els sentiments són els que tenim i també donar-li la possibilitat que ell pugui dir als seus companys el que sent i el que pensa. Això també és molt important, perquè quan són persones grans ens trobem que algú els ofereix alguna cosa i si han après que ells poden dir això no ho vull, això sí que ho vull, això també els pot ajudar a que siguin persones més lliures i que no caiguin, doncs, de vegades en situacions que ells no volen i que els porten a determinades situacions. Per tant, en aquest sentit, penso que és molt important aquesta educació emocional que es transmet en aquest petit sketch. I tu, Àngels, al principi del programa ens comentaves fins i tot les tasques de casa, són tasques que es fan de manera compartida, que és igual que sigui noi o noia, no? Realment és així o hi ha una tendència que les noies parin més taula i facin una sèrie de coses que no pas el noi? Home, hi ha més tendència, Suposo que ja de per si ja els hi surt una miqueta. I, per exemple, la mitjana, doncs, a mi em veu planxar i em va vindre un dia i em diu, mama, jo vull planxar. I dic, però no en saps? Diu, sí, en sé. Es va posar a planxar i em vaig dir, però com ho has après? Diu, t'he anat mirant. Ja està, ja en surt, no? Llavors, un dia va vindre... Però el nen no t'ho ha demanat mai? No, va vindre llavors un dia i va dir, escolta'm, jo també vull planxar, ensenya-me'n. Ah, vale, molt bé, doncs va, comencem. Sí. N'heu de saber igual. Us heu d'espavilar igual. Clar, perquè això deu ser com molt important, no, senyora Jiménez, el fet del que veuen els nens a casa. I tant.
Això és determinant, això és determinant. Perquè la societat ens diu una altra cosa, els mitjans de comunicació ens diuen una altra cosa, els contes moltes vegades ens diuen una altra cosa, les pel·lícules també. Llavors a casa és molt important predicar amb l'exemple, perquè jo puc anar dient hem de compartir-ho tot i el pare està tot el dia llegint el diari i la mare quan torna a treballar fent les feines de casa. Per tant és molt important això. I és important fer-los veure des que són petits que això els permetrà ser unes persones independents i que no hauran de dependre de ningú i podran viure sols. Per exemple, el meu fill, quan era petit, li ensenyava a estendre la roba i em va dir, mare, jo així podré ser solter. Ell va tenir aquell sentiment de dir, és que això a mi em donarà independència, jo podré viure sol, tant els nois com les noies. Una altra cosa és que puguin viure junts, però que no dependran de tenir una altra persona que els hi faci les coses, sinó que ells seran persones independents i lliures i que podran sortir-se'n. I això és un valor que penso que els hi podem transmetre i que això els ajudarà també a poder créixer amb aquesta independència que és necessària, no? I vosaltres, quan, no sé, arriba Reis, o arriba algun aniversari o alguna cosa, manteniu converses del tipus de joguina que li heu de comprar per l'aniversari? I en aquesta conversa figura aquesta de dir, escolta, doncs al Bernat li comprarem, no sé, la bicicleta o la pilota i a la nena li comprarem la nina, o no? O és un tema que el teniu com molt superat? O encara queda... També suposo que per la formació. Nosaltres tenim una edat, som d'una altra època, diríem, on això no estava tan treballat, i potser també ens pot sortir una miqueta el que nosaltres vàrem viure a casa nostra. Al principi jo crec que intentàvem ser bastant equilibrats, o sigui que no fer joguets sexistes quan tenien l'edat de 2, 3, 4 anys, i clar, a partir de 6, 7 el nano ja agafa molt la batuta de dir, escolta, jo vull això, i després aquí sí que es nota més la influència dels amics i de la televisió i dels anuncis, evidentment. Però intentem no ser joguets sexistes, encara que inconscientment cada vegada estan demanant més alguna cosa. Però jo recordo la Clara que la Nina no la va demanar fins als 7 anys, ben bons, realment. Clar, és que tampoc hem tingut gaire aquest problema, clar, n'hem tingut. I amb el tema de la tecnologia, el tema de coeducació, com ho tenim treballat, això? La tecnologia què aporta o què no aporta amb tot això? Bé, la tecnologia és un pas justament cap a la igualtat, en aquest sentit, perquè la tecnologia, l'ordinador, d'acord que hi ha jocs que són més d'una mena, però en tot cas és una cosa que iguala bastant en aquest sentit. És més neutre. Per exemple, està comprovat, es va fer un estudi als Estats Units que deia que les noies, quan tenen 11 anys, tenen molt més interès per les tecnologies que no pas els nois. I en canvi després trobem que hi ha moltes més nois que estudien carreres i formació professional tecnològica que no pas les noies. Per tant, a veure, és una oportunitat perquè les noies puguin disfrutar d'aquest mitjà i puguin disfrutar de la tecnologia que els agrada, i si no els hi tallem, potser per aquest camí arribaran a ser unes bones tecnòlogues, diguéssim, no? O sigui que en aquest sentit, després hi ha els jocs que realment, els jocs són sexistes, no? Els jocs d'ordinador realment són molt sexistes, perquè n'hi ha uns, aquests que són més de nois, que és de lluites, de no sé què, i les de nenes, que és més de construcció, de famílies, etc. El que està bé és que els pares això hi és, això ho tenim a la nostra societat. Què podem fer com a pare i mare? Doncs jugar amb ells, i llavors promoure que tinguin un esperit crític respecte de tots aquests jocs i fer-los veure què ens està transmetent aquest joc, quins valors està transmetent, ens interessen, no ens interessen, com els treballem. Per tant, és molt important que puguem estar al seu costat, perquè l'esperit crític, en definitiva, ajuda molt després de poder fer aquestes valoracions de què és el que vol la societat de mi i què és el que jo vull de mi mateix. I suposo que això no deu tenir edats, no? És a dir, des de ben petits ja hem de treballar aquesta igualtat amb el tema de sexe. Ho dic perquè, si em permet, tenim una situació enregistrada de l'Àngels parlant amb la seva filla, que és la petita, i que ja agafant una revista ja li comença a comentar coses d'aquesta. Mireu aquest vídeo. Mama, què estàs mirant? Mira aquesta revista, veus? Estava mirant aquests anuncis. Mira, tots els anuncis que parlen de coses de neteja, o planxes, coses així. Has vist que sempre surten senyores? Sí, però el papa a vegades també fa el sopar. Clar, perquè els anuncis volen que les senyores ho vegin només elles. Abans es feia així, només treballaven les senyores, i els senyors no feien res. Per això al Bernat li ensenyem a fer llit, una miqueta a planxar. I a mi també, Sí, clar, i ho hem de fer tot entre tots, i ja està. I que no tot és les senyores. Que tendre, no, Àngels? Agafar les teves dues filles i explicar-los... Bé, doncs és això, no? És agafar la revista i intentar transmetre aquests valors amb els quals, pel que veig, vosaltres ho teniu molt clar i creieu força.
Sí, no volem diferenciar perquè sigui nen o perquè sigui nena, ho tenim bastant clar. I no us sentiu una mica estranys respecte del que seria la mitjana? Els vostres amics són amics pares? Són iguals? O veieu actituds, veieu inèrcies, veieu situacions en les quals vosaltres que ho teniu molt clar, el tema aquest de la coeducació i no ser sexistes? Ho posen bastant diferenciat, el noi el fan molt fort, el fan molt valent i t'has d'espavilar, i les noies les protegeixen molt. O sigui, tu tens la percepció... És el que veiem nosaltres una miqueta de cara als nostres amics, una miqueta. És això, Vull dir que encara està molt arrelat aquesta separació de poders, però no direm això. Realment, hi ha algun estudi o hi ha alguna dada que ens pugui dir les famílies, els pares i mares, on es posicionen en aquesta situació? No hi ha cap estudi que s'hagi fet, però el que és evident és això, que nosaltres pensem que som famílies normals perquè ho tenim en compte i ens trobem que potser la majoria no és així, diguéssim, no? Segurament, esclar, tenir uns valors, educar amb uns valors, el valor del companyerisme, el valor de l'equip, el valor del respecte, tots aquests valors no són els que la nostra societat difon diàriament, diguéssim, són uns altres molt diferents. I llavors cal això, una reflexió, i cal tenir-ho molt clar, i cal un esperit crític, i cal que quan nosaltres fem aquesta educació als nostres fills i filles, quan surtin de casa, clar, ells veuen que hi ha diferència, llavors ens diuen, és que en aquell li deixem fer això, en aquest li deixem fer l'altre, i a mi per què no? I de dir, bueno, doncs aquí t'ha tocat aquesta família, aquí aquests són els valors, i creiem que això és el millor que podem fer per tu, i que pensem que és el millor que com podem educar-te, diguéssim, no? I a través d'aquí anem intentant defensar i amb l'esperança que això canviï una mica el món a la llarga. De totes maneres, deixi'm fer d'advocat del diable i li pregunto directament al nostre pare, al Pep. Tu segur que has pensat i fas algunes activitats que només les fas amb el teu fill i no les fas amb les teves filles. Ara estàs pensant, Ara m'has deixat sí, no crec, No sé si tinc... No sé, Bernat només jugar a futbol. No, home, anar en bicicleta, però bàsicament, però també he agafat a la petita, bàsicament és per edat, perquè encara no tenen potència a les cames, però no recordo jo cap tasca així... M'ha agafat uns pares ben purs, No, però bueno, ojo, tampoc no és que diguem, ho tenim tan clar, una cosa ho tinguem clar, i l'altra cosa és el tema de repartició de feines, aquí m'hi ha culpa, no estan equilibrats. El que passa que la Clara ens ha ajudat, o sigui, quan era petita jugava amb pilota, jugava amb cotxes, i no volia jugar amb nines. Llavors ha sigut sempre molt esportista, molt clar, llavors això també ens ha ajudat a tractar-los iguals. Perquè si ens hagués sortit una nena tot el dia jugant amb les Barbies i tot el dia molt fineta, tota de color rosa, doncs... Però no ha sigut al revés. I el Bernat jugava més amb els ninos petits que no pas la Clara, o sigui, també sí, clar, llavors ha sigut més fàcil. De fet, aquesta conversa que heu tingut ara aquí, també a vegades la manteniu a casa, nosaltres la tenim enregistrada i la passem amb el nostre tercer vídeo. Mireu. Mira, fa dies que estic pensant que deixem el Bernat molt lliure, que el deixem marxar cap a l'escola, sol, que el deixem anar a la botiga, i clar, com que és un noi, doncs que s'espavili i que faci i que... I en canvi amb la Clara, potser perquè és nena, no ho sé, o potser és inconscient, fas, doncs que no, que vigili, que segons on hagi d'anar... Tens raó, sí, perquè el Bernat ja fa anys que l'estem incentivant i motivant que surti de casa i que torni sol i que encara creiem que vagi amb compte i que vigili les diferents coses, en canvi la Clara, no sé si potser inconscientment, perquè el criteri és el per tots, però inconscientment potser sí que li diem vés amb compte i no l'incentivem a anar sola a fer aquestes coses, sinó que si cas l'acompanya quasi sempre el germà. Clar, i la Dèlia també, que és nena i que es reflexa una miqueta amb la Clara, que llavors no ens passi el mateix. Que la protegim massa o a veure per què és nena. No, hem de canviar el criteri una miqueta per incentivar que els dos sexes vagin a la mateixa línia, que tots dos han de tindre el mateix tarannà i la voluntat d'esforçar-se i d'esprit d'aventura i de provar coses. Senyora Jiménez, amb totes les coses de la vida, però suposo que amb aquest tema també els pares ho hem de tenir molt clar, hem de parlar i hem de tenir una sola estratègia, o els pares podem tenir opinions diferents? A veure, els pares podem tenir opinions diferents perquè també som diferents. Som home i dona, som dona i dona o home i home. Però quan estem educant els nostres fills i filles hem d'intentar que el missatge sigui conjunt. Per tant, està bé poder-ho parlar i arribar a un acord i davant del fill i la filla doncs anar els dos a la una.
sempre que es pugui, a veure que les situacions no són ideals i que tots fem el que podem i que tots anem prou estressats, però que en tot cas sí que quan hem parlat i hem decidit doncs intentarem fer-ho això, doncs intentem fer-ho tots dos, perquè això dona seguretat als nostres fills i filles, i la seguretat és una cosa molt bona perquè puguin anar per la vida, sapiguin on estic jo, on estan els altres, puc dir no, puc dir sí, puc demanar ajuda, i tots aquests temes són importants, igual que el tema de posar uns límits, i que això ja ho sabeu, no? Vull dir que n'hem parlat aquí en alguns programes. Doncs tot això ajuda, tot això ajuda. Ens queda un poquet temps, però el suficient perquè li feu alguna pregunta, algun neguit que tingueu amb aquest tema a la senyora Jiménez, a la nostra experta d'avui. No sé. Teniu aquests... A mi surt una miqueta el tema de com vèncer l'inconscient i tota l'herència que portem arrossegant des del nostre naixement. Jo, per exemple, que soc de família mare treballadora i que s'han compartit sempre, però si els preguntes a mes germanes segur que et diuen que ni en broma hi havia paritat i que els rols eren diferents. I això, evidentment, segur que ens traeix més d'una vegada. Però el primer pas és ser-ne conscients. El primer pas, en el moment que som conscients de que això, aquesta conversa que teníeu, que en un moment determinat tracteu diferent el vostre fill i la vostra filla, doncs en aquest moment que en sou conscients és quan ho podeu canviar. Per tant, vosaltres ja heu fet molta feina, però és evident que som fruits d'una cultura i que per tant aquesta cultura ens imbueix moltes de les nostres coses i ens costa de canviar-les, però el primer pas és ser-ne conscient. Avui hem parlat de coeducació. Recordeu que aquest programa el podeu trobar al nostre blog, a l'xtdl.tv/famílies i escola, i que, a més, tot el que s'ha dit aquí, que ha estat força interessant, nosaltres tenim un bon costum, que és resumir-ho en forma de conclusions. Aquí les teniu. Coeducació no és tractar nois i noies iguals, al contrari, cal tractar nois i noies de forma diferent conscientment per tal d'equilibrar les pressions socials que reben. Per tant, del que es tracta és que a partir de les diferències naturals entre sexes procurem aconseguir la igualtat. Els pares actuem sovint de manera inconscient assignant rols als nostres fills segons el seu sexe. És important que hi pensem i ho fem conscientment per tal d'evitar-ho. Coeducació i educació emocional estan estretament unides. Ajudem els nostres fills i filles a expressar els seus sentiments i donem-los eines perquè actuïn amb més llibertat. Ajudem els nostres fills i filles a ser crítics amb els rols socials associats a cada gènere. Ajudem-los a no sentir-s'hi lligats. Atès que no controlem la televisió ni altres estímuls que reben, intentem que a casa els nostres fills tinguin bons models. Mostrem-los, per exemple, que les tasques de la llar són compartides entre pare i mare. Les joguines ens ofereixen també una bona possibilitat per coeducar. Si els nostres fills ens demanen nines i les nostres filles pilotes, per què no comprar-les-hi? Estiguem atents als rols que assumeixin fills i filles al joc, corregint postures massa dominants dels nois i massa obedients de les noies. De manera natural, les noies senten interès per la tecnologia. No avortem aquest interès pensant que la tecnologia és cosa només de nois. Doncs, vistes les conclusions, només ens queda acomiadar el programa. En primer lloc, donar les gràcies a la senyora Jiménez per els seus consells, les seves aportacions. A vosaltres. Gràcies per haver vingut. I també als nostres pares, al Josep Lluís, a l'Àngels, per explicar-nos una miqueta, primer deixar-nos entrar a casa vostra, i després explicar-nos una miqueta com teniu aquest tema, com el viviu, com el defenseu, què n'opineu d'això. Gràcies per haver vingut. Gràcies per l'experiència. Molt bé. I a tots vosaltres, doncs, estem al final no només d'aquest programa, sinó també d'una tercera temporada, que esperem que hi hagi una quarta temporada del Famílies i Escoles, que la cosa ha anat prou bé. Esperem que d'aquí un cert temps puguem retrobar-nos amb tots vosaltres. Recordeu la frase de sempre, que els vostres fills siguin més feliços, més capaços, en definitiva, que siguin millors persones. Que disfruteu, que vagi bé. Ens retrobem. Adéu.